la Infocaires. Sóc en Tutankamon i vaig ser un nen com vosaltres. Bé, ben bé com vosaltres, no. Per començar, jo vaig néixer moltíssim abans, fa més de 3.000 anys. Egipte, un país del nord d'Àfrica, travessat pel gran riu Nil. El meu pare era el rei, que allà se'n deia Faraó. I quan ell va morir, jo em vaig convertir en Faraó. Tenia només 9 anys. Us ho imagineu? Un rei de 9 anys. Era molt poderós. Tothom m'havia de fer cas. Per això porto el heka, el bastó, i el nejeh, la batolla, que són els símbols del meu poder. I també era molt ric, riquíssim. Per això podia portar totes aquestes joies. I la meva roba, ja veieu que fina, feta d'un teixit ben fresquet que es deia gui. Ei, tot de marca, eh? Malauradament, vaig morir molt jove, amb només uns 18 anys. Com vaig morir? No se sap ben bé. Diuen que potser va ser un accident de carro. Com que no teníem cinturons de seguretat, el meu regnat va ser curtet i no vaig fer gran cosa. Però sóc superfamós perquè la meva tomba és l'única de tot l'antic Egipte que van descobrir intacta i plena dels meus tresors. I només per això sóc un dels faraons més famosos. Recordeu el meu nom, Tutankamon, però vosaltres, si voleu, em podeu dir Rei Tut.